Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui t'explicaré un conte que ve d'un dels països amb més història del món. És un país on tenen el riu més llarg del planeta, el Nil, que serpenteja entre les dunes del desert, on els temples i les piràmides es pintaven amb jeroglífics i els animals viuen entre palmeres. Estic segura que ja saps de quin país et parlo, oi? Exactament, Egipte. Allà, a la vora del Nil, quan el sol es pon i tot queda en silenci, es diu que es pot sentir el cant d'un ocell. És un ocell daurat. L'ocell d'or canta cada tarda abans que es pongui el sol, però un dia una serp va decidir atrapar-lo. Aquest és el conte de la serp i l'ocell d'or. Fa molt i molt de temps, a la vora del riu Nil, hi vivia un ocellet molt especial. Es deia Reixut. Tenia el plomatge daurat com si fos fet de llum del sol i els ulls li brillaven com a safirs petitets. Cada tarda, just abans que el sol s'amagués darrere les palmeres, es posava damunt d'una branca d'acàcia i cantava una melodia suau i molt bonica. Tothom coneixia el Reixut i li deien l'ocell d'or. Animals de tota la sabana venien a escoltar-lo cada tarda. Però no tots els animals volien escoltar-lo, no? De fet, no gaire lluny del Reixut hi vivia una serp, llarga i silenciosa, que descansava entre les roques calentes pel sol. La serp tenia un somni molt concret i no gaire bo pel Reixut. Ella deia: si pogués menjar-me aquell ocell d'or, em convertiria en una serp daurada i brillaria per sempre. Una tarda, la serp va decidir complir el seu somni. Així que va arrossegar-se fins l'arbre on vivia el Reixut, es va enroscar al tronc i va esperar en silenci i amagada. Quan l'ocell va arribar, es va posar a cantar. Però de sobte el cant es va aturar de cop. La serp va sortir del seu amagatall i es va acostar a l'ocell i li va dir a cau d'orella: no tinguis por, Reixut. Només vull veure com brilles de prop. L'ocell va mirar-la i quan va veure els ulls freds de la serp va posar-se a tremolar. Però en Reixut era llest, molt llest. Si vols veure'm de prop, vine demà. Avui estic cansat i no brillo prou. Demà segur que brillaré més. La serp s'ho va creure, va assentir i sorprenentment va marxar. Aquella nit, l'ocell va anar a buscar la seva amiga la granota, que vivia a la vora d'un rierol. Amiga meva, la serp em vol menjar, així que necessito la teva ajuda. La granota, que saltava sempre molt alt i era molt simpàtica, va dir: demà canta com sempre i quan vegis la serp, comença a cridar ben fort. L'ocell no entenia per què, però va dir-li que sí. Així que l'endemà, quan el sol començava a baixar, l'ocell es va posar com sempre damunt la seva branca i va començar el seu cant preciós. La serp puntual va aparèixer i es va començar a enfilar pel tronc. L'ocell llavors va cridar: Granota! Granota! La granota, que s'havia amagat damunt la fulla, va fer un salt gegant i va aterrar damunt del cap de la serp. Patapaf! La serp va perdre l'equilibri i va caure enrere enrabiadíssima. No us en sortireu, petites bèsties, va dir tota enfurismada, i va marxar rebotant pel fang. Però la serp, que era molt tossuda, no es va rendir pas, i l'endemà va tornar. Però l'ocell va anar a buscar una altra amiga seva, la tortuga que vivia sota una pedra. Em vols ajudar, amiga? La tortuga es va moure lentament, com sempre, i va somriure. Jo no corro gaire, però tinc la closca dura i el cap ben clar. L'endemà,
La serp va tornar a enfilar-se a l'arbre. L'ocell va cantar i de sobte va cridar: «Ara, tortuga!» La tortuga va sortir de sota la pedra i es va posar just davant del tronc on la serp havia de passar. «Què fas aquí, lentota?», va dir la serp. Només passo, va dir la tortuga. Però mentre parlaven, la granota va fer un altre salt i patapam! Llavors l'ocell va picar amb el seu bec damunt la roca i la tortuga es va girar lentament i va colpejar la serp amb la closca. Patatxaf! La serp, marejada, va caure dins l'aigua del Nil i se'n va anar flotant com una corda mullada. I des de llavors ja no va tornar, va quedar ben escarmentada. I cada tarda a partir de llavors l'ocell reixut canta ben tranquil i la granota li fa el cor amb els seus crac-crac i la tortuga escolta en silenci amb un somriure ben dolç, perquè quan es tenen amics, cap serp pot fer por. Ja veus, ninot, aquest conte ens ensenya que no cal ser gran, ni ràpid, ni fort per poder ajudar. Perquè l'ocell no podia lluitar, la granota només podia saltar i la tortuga només podia esperar. Però tots tres junts van trobar la manera. Perquè quan ens ajudem, quan confiem, tot és possible. Fins i tot fer fora una serp sense cap tipus de batalla. I ara, ninot, tanca els ulls. Imagina que estàs assegut a la vora del riu Nil a l'ombra d'un arbre. El sol baixa lentament i l'aire és càlid i suau. Escoltes els ocellets cantar amb un cant tan bonic com el del reixut. Ara agafa aire pel nas, com si oloressis les flors grogues que creixen a la vora del riu. I deixa anar l'aire, a poc, com si bufessis una fulla que està surant damunt l'aigua. Fes-ho 2 vegades més. Agafa aire i deixa-la anar poquet a poquet. I una altra vegada. I ara, imagina que ets un ocell. I que voles pel cel tranquil·lament. L'aire t'acarona les plomes de les ales. I mentrestant, tu mires tot el paisatge, que cada cop està més lluny perquè tu voles més alt. Veus les dunes del desert. Veus el riu Nil com flueix, tranquil. Veus les palmeres com es mouen suaument al ritme de la brisa càlida d'Egipte. I mires lluny, cap a l'horitzó. I a poc, veus com es va fent de nit. En poca estona, el cel queda ple d'estrelles brillants. I surt la lluna, gran i clara,
darrere les dunes. Segueixes volant pel cel. I tot tu et sents lleuger, com una ploma que flota. No et pesen les cames. No et pesen els braços. Ni la panxa. Ni tan sols et pesa el cap. Tot tu ets un ocellet que es relaxa a la llum de la lluna. I tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar. Na nit, ninot.